Bon dia, poble. Què tal esteu? L'alcaldessa de Ripoll ha aconseguit en ple, amb el vot unànim, de treure la paga en aquests terroristes que ens van matar els nostres i algun estranger del 17 d'agost del 17. És una cosa amb la que jo estic d'acord i estic més d'acord amb que la gent que ve a fer mal, a robar, a matar els avis, a violar les dones, no tenen dret ni estar entre nosaltres. No només a cobrar, sinó estar entre nosaltres. No val que els expulsin i segueixin cobrant, que aquesta és una altra. Per què dic això? Perquè Esquerra Republicana Ripoll va votar a favor d'aquesta moció i resulta que Esquerra Republicana Seu Central de Barcelona els ha tocat el costó. En privat, això sí, Però no cal que ho feu en privat si al final ens assabentem de tot. El problema que hi ha amb Esquerra Republicana és que és un partit totalitari que segueix la línia de l'estat espanyol, nacional espanyol, nazi amb Z mayúscula, nazi-guionyol, i Esquerra Republicana és un partit espanyolista. La gent tenim que saber aquí, l'Esquerra Republicana, que són mala gent, no són gent sèria, no són gent de paraula i no juguen a política catalana. Dit això, el marron que els hi cau a l'Esquerra Republicana de Ripoll, coneixent Esquerra Republicana, no tenen clar. Són igual que els de Convergència, etc. D'acord? Des d'aquí el meu reconeixement a aquesta alcaldessa, que hi ha moltes coses amb les que no estic d'acord, evidentment, però almenys, escolta, demostra que ella té el que molts altres polítics no teniu. Vale? Mira, això m'ha agradat d'aquesta senyora. Res més, visca Catalunya lliure.